Bon vespre. Els projectes per legalitzar construccions en sòl rústic a les Balears han augmentat un 180% respecte de l'any passat. La gran majoria d'aquests expedients s'han acollit a l'amnistia de 3 anys prevista en la llei del sòl aprovada pel govern la passada legislatura i que permetia legalitzar edificacions irregulars en sòl rústic de més de 8 anys. Segons les dades del Col·legi d'Arquitectes de les Balears, els expedients per remodelacions o construccions en matèria turística també s'han incrementat. És una de les notícies que vos contarem avui divendres, juntament amb aquestes altres que vos destacam en titulars. El govern vol que l'executiu central pagui 307 milions d'euros a les illes en concepte de convenis de carreteres i inversions estatutàries abans de les eleccions generals. Ja ha remès tota la documentació a Madrid i espera que el Ministeri d'Hisenda concreti la data de la reunió mixta bilateral abans de 15 dies. L'executiu ha acordat també avui iniciar la tramitació del projecte de llei de l'impost sobre el turisme sostenible de les Balears. El govern calcula que passaran 2 mesos abans que pugui ser remès al Parlament. I avui també hem sabut que el programa de viatges de l'Imserso començarà el 26 d'octubre, sempre que cap dels licitadors del concurs no interposi un recurs contra les adjudicacions. El president del PP, Miguel Vidal, ha tornat a Palma amb el vistiplau de Madrid per triar amb autonomia des de les illes el candidat a les eleccions generals. De moment, ja hi ha al manco 4 noms d'aspirants damunt la taula. Mateu Isern, Álvaro Gijón, Isabel Borrego i Miquel Ranz. Tap de Posidònia i arena a l'Albufera d'Esgrau. El temporal de fa 2 setmanes i el baix nivell d'aigua, que en aquests moments està 5 centímetres per davall de la mà, han posat en perill la supervivència dels peixos que hi viuen. Ha estat necessària la intervenció d'una excavadora per treure les tones d'alga i arena acumulades. I Mallorca ja fa olor de bunyols. Com mana la tradició, el pròxim dia 20 d'octubre, les verges repartiran bunyols a canvi de clavells. Els més llèpols, però, ja n'han començat a comprar. En aquesta paradeta de Palma calculen que d'aquí al pròxim dimecres es vendran uns 30 quilos diaris. I el Temps d'Esports, bon vespre. Rafael Nadal ha tornat a exhibir el seu millor joc i ha estat als quarts de final del torneig de Xangai. El mallorquí s'ha imposat per un contundent 6-2 i 6-1 en 1 hora i 3 minuts al suís Stanislas Wawrinka, número 4 del món. Ha estat la victòria número 300 del manacorí a un Masters 1000. Demà, de matí, s'enfrontarà el francès Joao Wilfred Tsonga per aconseguir una plaça per la gran final. En futbol, el Mallorca d'Albert Ferrer té definit l'11. El tècnic català té una base d'equip titular i l'únic canvi que s'endevina és el retorn del porter Timon Bellenreuter per Cabrero. I cita demà IB3 en directe. El Palma Futsal juga a partir de les 11:30 a Somoix contra el Santa Coloma. I a Menorca, avui ha començat la volta cicloturista a l'illa.